Hola, xics! Avui estem a un nou vídeo i us anem a explicar com en Patrick i en Jurek ens vam enfadar per un simple botó fa 10 anys. I bueno, estem aquí al sortidor. ¡Vamos! Bueno, toda esta historia va a comenzar porque a mí, mi hermana, me va a fotre fuera de casa. Allá antes, en Jurek va a venir al sortidor y nos va a decir que la habían fotut de fuera de casa. Y que anéssim a las ruinas para que se quedes a dormir una nit. Yo insistía en que era el antic descendent d'aquestes ruinas. Eso es mentira, Jurek. No es verdad, calla. Bueno, llavors antes vam anar jo i en Patrick a buscar llenya per a fer foc com fem normalment, donava el temps que fes. Donava igual el temps que fes. Llavors antes jo em vaig trobar un botó i allí va començar tot el desastre. En Jurek que estava super raro. Bàsicament me vaig enfadar perquè aquelles terres me pertanyien a mi i el botó també era meu, evidentment. Llavors antes vam tindre una baralla, però vam fer com si no hagués passat res. I vam tornar amb els nostres amics. Temps després, el Patrick va veure una cosa volant pel cel i ell es pensava que era un moixó, però tenia les ales massa grans i no es movien. Mentre s'apropava, sentia un soroll, però no era un zum-zum d'un mosquit, sinó que era com un crac-crac, com si una destral pegués cops forts a algun lloc. Clar que jo no era una destral volant per allí a dalt. Cada vegada perdia altura i estava més a prop d'on jo era. Veia que sortia fum. I com em va dir la Clau, potser que era una màquina. Potser ell tenia raó. Segons després, el Patrick va veure com una cosa caia d'aquell aeroplà. Llavors, ell es pensava que era un ou i tan innocent van anar corrents a agafar-lo. Però estava a punt d'arribar i va veure com una flamerada de foc seguida d'una explosió va sortir dins de l'escola. Tot va començar quan en Jurek li va ensenyar al Patrick un botó dels russos. Al Patrick li va agradar molt i li va preguntar al Jurek que d'on l'havia tret. Ell li va explicar que a casa seva la seva germana limpiava els uniformes dels russos i un cop nets els ficava a l'armari. Al Patrick li va agradar molt i li va preguntar que si se'l podia quedar ell, a lo que ell li va contestar que no, que si en volia un que quedessin ells dos aquella nit i que mentre la seva germana dormigués anirien a casa d'ell sense que ningú s'enterés i n'agafarien un. I així ho van fer. Van quedar aquella mateixa nit al pont. Quan el Patrick va arribar, el Jurek ja hi era amb un fanal de la mà, ja que era fosc. I els dos es van ficar a caminar fins a casa d'ell. Un cop allí, van entrar silenciosament i amb molt de silenci es van colar a l'habitació on hi eren els uniformes. I amb molt de compte van agafar un gabinet i van tallar un botó de la carcassa d'un uniforme. Ràpidament van apretar a córrer de la casa. Quan ja hi eren fora, el Patrick va obrir la mà i va veure que era un botó simple, que el del Jurek era molt més bonic. I ara us anem a explicar com uns soldats russos van fer una emboscada al nostre bosc. Tot va començar perquè jo volia anar al bosc per a veure com havia quedat després de l'incendi. Una vegada allí al bosc vaig dir que volia anar a les ruïnes i anant cap a les ruïnes vam sentir un estrany soroll que ens va espantar molt. I de repent en Jurek va cridar: soc l'amo del bosc, ja veig les ruïnes! I les va assenyalant un dit. Una vegada allí vaig dir que si volien fer foc amb la ximeneia vella. I em va acompanyar en Raclau. De camí allí em va preguntar: per què fas tot el que fas? I jo li vaig respondre que és perquè volia guanyar a en Jurek. Una vegada allí tots sentats ens vam sentir que venia algú. Era un grup de soldats que ens van rodejar. Tots duien un fusil i ens apuntaven. Senyora Jurek, em preguntava quan seríeu que vindríeu. Era evident que l'estava esperant. I el comandant ens va dir què feien per allí. Volíem veure el que havia passat al bosc. Que era gran cosa, va respondre el comandant. I li vaig preguntar al Jurek que si els alemanys encara estaven al poble. I si tenien metralladores i canons. Sí, vaig respondre un centenari. I també hi ha astoriacs, però molts pocs. I de canons i metralladores només hi ha dos. Finalment, el comandant va dir: molt bé, senyoret Jurek, aquí tens la teva recompensa. I es va arrencar un botó de la carcassa i ens va dir que ens marxéssim a casa.